Com va això, senyor Plantaboscos? Com va? Bona tarda, tio. Mira, aquí et passo un exemple de lo que li vaig fer al bosc. Aquí, com pots veure, és el típic bosc que no s'ha tocat, vale? Tot ple de pins, de pi blanc, tot comprimit, sotobosc, saps? Que allà a l'estiu el típic fill de puta li fot una colilla, el que sigui, i es fot foc ràpidament, saps? És una torja. Veus? Tota aquesta zona de Vallirana està igual, saps? Tot tancat. Vale, llavors et vaig ensenyar el que estic fent més endavant. Vale, estic netejant tot el pi. Això ja fa 2 anys que ho estic fent. I això és el que he anat fent. És un currazo per això, eh? He anat traient tota la branca morta, la branca seca dels pins, i he anat deixant una mica el romer, el romaní, he anat deixant el ginebro i tot lo que... tot lo bo, no? No sé si amb el vídeo es pot veure bé. Veus? He deixat els pins més sans i aquí està, tio, la feina que ha fet. Amb una serra de pèrtiga he anat fent. No sé si ho pots comprovar bé. Són pins d'uns 15-20 anys. Tot el bosc aclarit. Què t'assembla, tio? És ideal per plantar clar.